estem en ple parc de la tinença de Benifassà, que està al nord de Castelló, i estem lindant en la província de Tarragona, en la província de Catalunya i en la província de Terol. Busqué una parella, una xica, una dona que s'encarregui de camarera de pisos, que sigui per fer les habitacions, per netejar les habitacions i perquè ajuden la cuina, i un xic perquè faci d'extres de camarero. Que siguin unes persones que tinguin don de gens, perquè tenen que estar tractant la gent contínuament, que és un dels nostres forts, la calidesa, que intentem tractar als nostres clients, i després que sigui una persona també que li agrada cuidar el detall.